Bona nit. El meu nom és Algernon Moncrief. Algi, els amics. Estic esperant la visita d'en Frank Worthing, el meu millor amic. Entre en Frank i jo sempre estem competint per saber quin dels dos és més intel·ligent, més guapo, qui té més enamorades, en fi, aquestes ocupacions pròpies de l'alta societat anglesa. Allò que no sap en Frank és que 10 minuts després de la seva arribada està prevista la visita de Lady Bracknell, la meva tia Augusta, qui arribarà acompanyada de la Gwendolyn Fairfax, la meva cosina germana. Entre en Frank i la Gwendolyn s'ha iniciat allò que podríem dir una relació sentimental. A mi no em sembla malament, la veritat. M'agradaria que en Frank s'incorporés a la meva família, però abans de que jo autoritzi aquesta qüestió, tinc que aclarir la qüestió de la Cecily, sí? Perquè dijous passat, quan va venir a sopar, en Frank es va deixar oblidada la seva pitillera a la sala de fumar. I heus ací que a la pitillera hi ha una inscripció d'una tal Cecily. Tindrem que aclarir aquesta qüestió. Una altra cosa. Estem a Londres, finals del segle XIX. En conseqüència, i sisplau, apagueu els vostres telèfons mòbils, perquè encara que Graham Bell ja ha inventat el telèfon fa uns quants anys, el telefonino encara no és d'ús habitual i corrent. No m'agradaria que algú pogués acusar-nos de no haver adaptat adequadament l'obra. Ah, una altra coseta. Aquest és en Lane, el meu majordom. Ara jo tinc classe de piano, una altra de les ocupacions de l'altra societat anglesa, i ens veiem. Gràcies. Ha sentit Lane com toco el piano? No m'ha semblat adequat escoltar-ho, senyor. Doncs ho sento per tu, Lane, perquè no és que jo sigui un virtuós, no. Tothom pot tocar més o menys bé, però jo toco amb una expressió. Sí, el meu fort al piano és el sentiment. La ciència me l'enguardo per a les coses pràctiques de la vida. Parlant de la vida, Lane, te n'has recordat de preparar els sàndwiches de cogombre per al Lady Bracknell? Sí, senyor. Allà els té. Oh. Molt bé, Lane, vaig a tastar-los. Boníssims, extraordinari. Al depòsit, Lane, he vist que el dijous a la nit, quan vam convidar a sopar a Lord Jorman i a Mr. Frank Worthing, es van consumir 8 ampolles de xampany. 8 ampolles i mitja, concretament, senyor. Per què serà que totes les cases de solters són tan aficionats al xampany? Jo ho atribueixo a la bona qualitat del raïm. De fet, he comprovat més d'1 milió de vegades que en casa dels homes casats el cava és de pitjor qualitat. Caram, Lane, tan desmoralitzador és el matrimoni? És, no he volgut pas insinuar això, però tampoc puc parlar per la meva pròpia experiència. Només m'he casat 2 vegades. 2 vegades? Sí, la primera va ser amb una dona de Torregrossa, i a fe de Déu que feia honor al nom del poble. Era alta com una torre i grossa com una foca. La segona vegada... Lane. No sé si m'interessa massa la teva vida sentimental. Pots retirar-te? Molt bé. Les idees del Lane sobre el matrimoni em semblen una miqueta
relaxades. I la veritat, si les classes inferiors no ens donen un bon exemple, per a què dimonis serveixen? Len! Em sembla que estan tocant a la porta, vaig a obrir! Sí, senyor. El senyor Frank Worthy. Com estàs, Frank? Què et porta London? Res. Divertim una mica. Serveix una copeta, sisplau. Sempre menjant. Em sembla que és costum de la bona societat prendre alguna coseta a les 5. On has estat des del dijous? Al camp. I què diables hi fas enterrat allí? Quan un és a Londres es diverteix. Quan és al camp diverteix els altres. Una cosa bastant avorrida, segur. Senta't aquí. I aquí diverteixes? Veïns. Oh, i has trobat veïns agradables? No tinc gràcies al cap. Vaja, doncs sí que has de divertir-los. A què ve tan... Majesteres per al té? A Lady Bracknell, és a dir, a la meva tia Augusta, escolta, i a la Gwendolyn. Magnífic. Sí, magnífic, però molt em temo que a Lady Bracknell no li agradi massa la teva presència aquí. Per què ho dius això? La teva manera de festejar la Gwendolyn és lamentable. Gairebé tan lamentable com la manera que té la Gwendolyn de festejar-te a tu. Estic enamorat de Gwendolyn. He vingut expressament a Londres amb la intenció de declarar-me a ella. No m'havies dit que havies vingut a divertir-te, bandana! O sigui que has vingut per negocis. Poc romàntic que arribes a ser. Estar enamorat pot ser romàntic, però declarar-se... No has pensat que poden dir-li a un que sí i aleshores... Adeu interès. L'essència mateixa del romanticisme és la incertesa. La veritat és que si alguna vegada arribo a contraure matrimoni, faré tot el possible per oblidar-ho. No dubto, benvolgut Algi. Les lleis del divorci van ser escrites per gent de ment tan fina com la teva. No! Tingues la bondat de no tocar els sàndwiches de cogombre. S'han preparat especialment per a tia Augusta. Però si tu te'ls estàs menjant. És molt diferent. És la meva tia. Ai, pren. Aquí en temps de mantega. Saps? És com si ja estiguéssiu casats. I encara no ho esteu, ni ho estareu mai, probablement. I per què dius això? En primer lloc, les noies no es casen mai amb els homes amb els quals flirteixen. No ho troben de bon gust. Quina xicleria. És una veritat com un temple. En segon lloc, jo no dono el meu consentiment. El teu consentiment? Sí, amic meu, la Gwendolyn és cosina germana meva i no autoritzaré el teu casament amb ella fins que no m'aclareixis la qüestió de la Cecily. Cecily? Quina Cecily? Jo no coneixo ningú amb aquest nom. Qui és aquesta Cecily? Len, sisplau! Sí, senyor. Porti'm la pitillera que el senyor Frank Worthy es va deixar oblidada l'altra nit a la sala de fumar. Perfecte, senyor. Home, podries haver-me avisat que havies trobat la meva pitillera. M'havies estalviat unes quantes trucades escolaviats i estava a punt d'oferir fins i tot una recompensa. Home, en aquest cas. Una vegada trobada. Ai, quines coses que tens. Senyor. Oh! Ara que veig la inscripció que hi ha aquí dintre, m'adona que aquesta pitillera no em pertany. Però tu l'has vist un miler de vegades i a més és indignant un cavaller llegir una pitillera privada. L'absurd és tenir una regla fixa sobre el que s'ha o no s'ha de llegir. Més de la meitat de la cultura moderna depèn del que no hauria de llegir-se. Jo l'única cosa que necessito és la meva pitillera. Sí, però aquesta pitillera no és teva. Aquesta pitillera és un regal d'algú que es diu Cecily i tu m'acabes de dir que no coneixes a ningú amb aquest nom. Està bé, doncs et diré que aquesta Cecily és una tia meva. El sapetà, que una tia teva. Sí, una tia fantàstica. Una pitillera. Sí, però...
Per què es diu a si mateixa la petita Cecily, si és tia teva? Mira que sents. Recorda la petita Cecily amb tot el seu afecte. És que tots els tios han de ser grans, també n'hi ha de petites, saps? Sí, però estic d'acord en que la teva tia pugui ser petiteta, però mira el que posa. Recorda la petita Cecily amb tot el seu afecte al seu benvolgut oncle John. Anem a veure, Frank. Tingues la bondat d'explicar-me per què. Si la teva tia és tan petiteta, que a mi me dona igual, i això no hi ha cap problema, perquè no hi ha cap problema en que una persona pugui ser petiteta. Ara bé, que una tia sigui de la grandària que sigui, tracti d'oncle al seu propi nebot, és per a mi una cosa absolutament incomprensible. A més, tu no dius John, sinó Frank? No, senyor, jo em dic Frank, em dic John. Tu sempre m'has dit que et deies Frank! Jo t'he presentat a tothom com a Frank, tu respons al nom de Frank. És més, tens l'aparença de dir-te Frank, ets la persona amb més aparença de dir-te Frank que he vist en tota la meva vida. A les teves targetes, Lane, sisplau! Lane, porti'm el targeter. Quines coses de dir que et dius John i no Frank, sisplau. Gràcies, Lane, sempre tan servicial. Aquí. Frank Worthy, Albany 4. Conservaré aquesta targeta com a prova de que et dius Frank, per si alguna vegada tractes de negar a mi, a la Gwendolyn o a qui sigui. Que sigui. Doncs et diré que em dic Frank a Londres i John al camp, i aquesta pitillera me la van regalar al camp. Ja estàs satisfet? Sí. Dóna'm la pitillera. Però això no explica gens ni mica per què la teva petita Cecily et diu oncle John. Tingues la bondat d'explicar-me per què et dius Frank a London i John al camp. Està bé. El difunt senyor Thomas Cardew. Thomas Cardew. Thomas Cardew, sí. Morí em va anomenar tutor de la seva neta, la senyora Cecily Cardew. Cecily Cardew. Senyoreta. Senyoreta. Sí. I aquesta viu al camp, sota la tutela de la seva infantil, la senyoreta Pisa. La senyoreta Prise. I on és aquell lloc al camp? No t'ho penso dir, no t'ho penso enfadar contigo. He de suposar, però digues per què et dius Frank a London i John al camp? Bé, mira, quan s'és tutor s'està obligat a conservar una moral molt estricta. I aquesta moral tan estricta doncs interfereix una mica amb la salut i l'alegria, ja m'entens? Doncs per poder-me escapar de tant en quant a Londres m'he inventat un germà que es diu Frank, que viu a Albany i que les seves contínues calaverades doncs m'obliguen a intervenir constantment. I aquesta és la veritat, pura i simple. Amic meu, la veritat poques vegades és pura i mai simple, afortunadament. La vida moderna seria avorridíssima si fos així, i la literatura moderna completament impossible. No et moguis, Frank! Saps que ets tu? Sí, senyor, tu ets un bomborista! Sí, senyor, ets un dels bomboristes més avançats que conec. Què és això de bombolista? Amic meu, tu t'has inventat un germà menor molt útil en Frank per tal de poder venir a London quan et plagui, oi? Doncs jo, amb l'objecte de poder escapolir-me de London quan em tingui de gust, he inventat un amic, un tal Bunbury, que viu al camp i està molt, però que molt malalt. Si no fos per les contínues recaigudes del pobre Bunbury, aquesta mateixa nit, sense anar més lluny, em seria impossible acceptar la teva invitació per anar a sopar al Tiffany's, ja que havia quedat amb tia Augusta. Però si jo no t'he convidat pas a sopar. Ja ho sé, ets un deixat quan es tracta de convidar. Faries millor anar a sopar amb la teva tia Augusta. No en tinc cap intenció. I mira, ara que sabem que ets un bombolista declarat, vaig a ensenyar-te les regles. No les vull saber. Oh, com que no les vols saber? Si Gwendolyn em diu que sí, estic resolt a matar el meu germà, i si em diu que no, sé si li comença a interessar-se massa per ell. T'aconsello que facis el mateix amb aquest amic tan atxacós. No tinc cap intenció, amic meu. I mira, i si tu arribes alguna vegada a contraure matrimoni, faries bé de conèixer Bunbury. Un home que es casa sense conèixer Bunbury està perdut. Si em caso amb una noia com Gwendolyn, t'asseguro que no necessitaré gens ni mica conèixer aquest Bunbury. Llavors ho necessitarà la teva dona? No puguis ser cínic, és massa fàcil. Amic meu, avui en dia no hi ha res que sigui gens fàcil. Per a tot hi ha una competència
Atroç! Oh! Frank, escolta, aquesta deu ser Lady Bracknell. Només ella toca d'una manera tan wagneriana. Ella i Senda. Elaine, vagi a obrir, sisplau. Frank, escolta, si aconsegueixo endur-me a Lady Bracknell perquè puguis declarar-te a la Gwendolyn, em convidaràs a sopar aquesta nit al Tiffany's? Si no hi ha més remei. Fet! Però després no et facis enrere. No suporto les persones que no tenen paraula en les coses del menjar. Són tan superficials. Lady Bracknell y la señorita Gwendolyn Fett. Buenas tardes, Algernon. Bienvenida, tía Augusta. Oh, Gwendolyn. Algernon. Estimada, estás elegantísima. Como siempre. Como siempre, ¿verdad, señor Worthing? Ciertamente es usted perfecta, señorita Fairfax. Ay, no me quite usted las esperanzas. Espero todavía mejorar en muchos sentidos. Perdona el retraso, Algernon, pero no he tenido más remedio que ir a casa de la pobre Lady Harbury. Desde que se murió su marido no había podido ir a visitarla. Oh. Vols que et prepari alguna coseta per menjar o no? Sí, Pues molt bé. Elaine! uno de esos deliciosos sándwiches de pepino que me prometiste. Ah, immediatament. On has deixat els sàndwiches de cocote? Que et vaig encomanar especialment per a ti, Augusta. Els he menjat tots, estaven boníssims. Fes alguna coseta. Ho sento, senyor, he anat al mercat 2 vegades aquest matí i m'ha estat impossible trobar compres. Que has anat 2 vegades al mercat? Sí, senyor, i he pagat al comptat, fins i tot. I ni tan sols pagant al comptat? Ni tan sols. Quin desastre. Molt bé, Elaine. Pots retirar-te. Tía Augusta, ya lo has oído. No había pepinos en el mercado, ni tan siquiera pagarlo al contado. No importa, tomé algunos pastelillos en casa de Lady Harbury, que parece que ahora se dedica plenamente a la buena vida. Tía Augusta, lamento comunicarte que me va a resultar completamente imposible quedarme a cenar contigo esta noche. Espero que no, Algernon. Me estropearías la cena y tu tío tendría que cenar arriba. Lo siento infinito, tía Augusta, pero he recibido un telegrama urgente desde el campo. Se trata de mi amigo, Bunbury, ya sabes, el que está enfermo. Ha sufrido una recaída y está muy, pero que muy grave. Mi obligación es estar junto a él. Qué extraño. La verdad es que este señor Bunbury tiene una salud imposible. Me parece que es hora que se decida a morirse o a curarse de una vez. Esa irresolución es absurda y de ninguna manera puede aceptar esa simpatía moderna hacia las personas enfermas. Ah, y dile a tu amigo Bunbury que tenga la bondad de no tener una recaída el sábado, pues te necesito para preparar el concierto. Se lo diré a Bunbury, tía Augusta, si es que no se ha desmayado antes. En cuanto al sábado, no te preocupes porque Bunbury seguro que se ha recuperado. Tía Augusta, por cierto, el concierto ofrece serias dificultades porque, ¿sabes? Si la música es mala, la gente no escucha y si es buena, no habla. Tía Augusta, ¿tendrías la bondad de acompañarme al piano a fin de que pueda mostrarte los programas que he preparado para el concierto? Gracias, Algernon. Eres muy considerado. Estoy segura que el concierto será encantador. No, sin duda. ¿Quieres una copita, tía Ah, Augusta? no quiero canciones francesas. La gente cree que son indecentes. Sí. Y o se escandalizan, lo cual es vulgar, o se ríen a carcajadas, lo cual es muchísimo peor. ¿Una copita, tía Augusta? Aquí la tienes. Vale, ¿y a qué? ¿Otra? Gracias. Bueno. Gwendolyn, ten la bondad de seguirme. Enseguida, mamá. Certament s'ha quedat una impressió, señora Fairfax. No dirá usted a hablarme del temps, señor Worthing. Sempre que una persona em parla del temps, tinc l'absoluta sensació que du una altra intenció. I això em posa nerviosíssima. I jo duc una altra intenció. Ja m'ho figurava. Jo mai m'equivoco.
i voldria aprofitar l'absència temporal de Lady Grande. Li aconsello per descomptat que ho faci. La mamà té una manera de tornar a entrar sobtadament que més d'una vegada he hagut de cridar-li l'atenció. Bé, senyora Gwendolen, des de que la vaig conèixer, vostè és la més... Des de que la vaig conèixer ja vostè... Sí, ja me'n faig càrrec. I tant de bo hagués estat vostè una mica més expressiu, en públic almenys. Sempre ha tingut per a mi un atractiu irresistible, fins i tot sense conèixer. Vivim, com vostè sap, senyor Worthing, en una època d'ideals. És un fet que se'n recorda constantment en les revistes mensuals més cares. Doncs bé, el meu ideal ha estat sempre estimar un home que es digués Frank! No sé què té aquest nom que m'inspira una absoluta confiança. Des del moment en què Algernon em va dir que tenia un amic que es deia Frank, vaig comprendre que estava destinada a estimar-lo a vostè. Però vostè m'estima? És clar que sí, Frank! Però... si no em digués Frank, no podria estimar-me? Però vostè es diu Frank. Sí, ja ho sé, però posem per cas que no. Deixaria estimar-me per això. Això és evidentment una especulació metafísica. I com la majoria d'especulacions metafísiques no tenen res a veure amb la vida real. La veritat és que hi ha noms molt més bonics. John, per exemple, és un nom preciós. John! Sí, No. No té la més mínima música. No produeix cap vibració. No m'emociona. He conegut diversos Johns i tots, sense excepció, eren d'una lletgesa extraordinària. A més, John és el nom de tots els criats i jo compadeixo a tota dona que es casi amb un home que es digui John. Probablement no coneixerà mai el plaer. L'únic nom que mereix confiança és Frank! Frank! Senyoreta Fairfax, cal que em vagi a batejar immediatament. Que cal que ens casem immediatament. Casar-nos, senyor Worthing? Sí. Vostè sap el que sento per vostè i tant de mi. Sí, però vostè encara no s'ha declarat. Vol que ho faci el mateix? Em sembla una ocasió excel·lent. I per evitar-li tota possible desil·lusió, senyor Worthing, em crec en el deure de confessar-li que estic completament decidida a dir-li que sí! Estimada Gwendolen. Que sí, senyor Worthing, que té vostè que dir-me. Però vostè ja sap el que li he de dir. Sí, però vostè no ho diu. Gwendolen? Sí. Vol ser vostè la meva dona? És clar que vull, Frank! Miri que ha tardat vostè temps en dir-ho, Em temo que en tema de declaracions deu tenir molt poca experiència. Bé, vostè és l'única dona que realment m'ha interessat mai. Sí, però els homes es declaren moltes vegades per practicar. Ai, quins ulls més meravellosos que té, Frank! Espero que em miri sempre així, sobretot quan hi hagi gent a davant. Molt bé. Señor Worthing, haga el favor de levantarse. Esa postura se puede calificar de indecorosa. Mamá, te agradeceré encarecidamente que te retires. Estás en un lugar inadecuado. Además, el señor Worthing no ha terminado todavía. ¿Terminado? ¿Terminado qué? Mamá, el señor Worthing y yo estamos comprometidos. Uy, comprometidos. No, querida, no. Tú no estás comprometida con nadie. Cuando estés comprometida, yo o tu padre ya te lo comunicaremos. Un compromiso siempre tiene que ser algo así como de sorpresa, agradable o desagradable, según las circunstancias. Son cosas que no se pueden dejar al capricho de las jovencitas. Y ahora, señor Worthing, tengo que hacerle algunas preguntas. Así pues, Gwendolen, harás el favor de esperarme en el coche. ¡Mamá! ¿Al coche, he dicho? ¡Mamá! ¡Al coche! Sí, mamá, sí. Señor Worthing, puede usted tomar asiento. Gracias, estoy bien de pie, Lady Grande. En primer lugar, tengo que decirle que no figura usted en mi lista de elegibles. Y eso que tengo
a la misma lista que la duquesa de Walton. No obstante, estoy dispuesta a anotar su nombre siempre que sus respuestas sean las que una madre que se preocupa por la felicidad de su hija tenga el derecho de exigir. A ver, ¿usted fuma? He de confesar que fumo. Me alegra saberlo. Todos los hombres tienen que tener alguna ocupación, sea cual sea. Hay demasiados hombres ociosos. A ver, ¿qué edad tiene usted? 29 años. Una edad excelente para contraer matrimonio. Yo siempre he creído que un hombre que piensa en casarse tiene que saberlo todo o nada. ¿En qué caso se encuentra usted? Yo solo sé que no sé nada. Me alegra también. Nada mejor que la ignorancia natural. La ignorancia es como una delicada fruta exótica que tócala y enseguida pierde su luminosidad. Estas teorías modernas sobre la educación son de lo más perniciosas. La educación no tiene ningún sentido. Y si lo tuviese, representaría un serio peligro para las clases altas. A ver, ¿qué fortuna tiene usted? Tengo una renta de 7 a 8.000 libras al año. ¿En tierras o en títulos? En títulos principalmente. Eso es satisfactorio. También poseo una casa en el campo, con unas tierras anexas a ella, unas 900 fanegas, pero mi verdadero capital no procede de ella. Los únicos que le sacan provecho son los cazadores furtivos. ¿Una casa en el campo? ¿Cuántas alcobas? Vale, ya pondremos en claro ese punto más adelante. Me figuro que también tendrá usted una casa propia en Londres, ¿verdad? Ya puedo usted suponer que una muchacha sencilla y de gustos modestos como Gwendolyn no va a vivir en el campo. Sí, también poseo una casa en la Plaza Verde. ¿Qué número de la Plaza de Verde? El 149. Vaya, el lado que no está de moda. Pero bueno, eso tiene fácil arreglo. La moda o el lado. Ambos, si es preciso. A ver, ¿qué ideas políticas tiene usted? Yo, pues... me temo que no tengo, soy liberal. Bien, vamos a poner conservador. Al fin y al cabo, viene a ser lo mismo. Y ahora pasemos a detalles de menor importancia. ¿Los padres de usted viven? Pues me temo que he perdido a ambos, Lady Braggen. Vaya por Dios, perder a uno de ellos, señor Worthing, puede pasar por una desgracia, pero perder a los dos, eso ya es necesariamente una negligencia. ¿Qué era el padre de usted? ¿Provenía de la aristocracia? La verdad es que he dicho que perdí a ambos cuando hubiese sido más correcto decir que ellos me perdieron a mí. A fecha de hoy no sé quién soy. Fui encontrado. ¿Encontrado? El difunto señor Thomas Harry, un anciano caritativo y de buen corazón, me encontró y me puso el nombre de Worthing porque simplemente en aquel momento llevaba un billete en su bolsillo para Worthing. ¿Y dónde este señor tan caritativo que llevaba en el bolsillo un billete de primera clase para Worthing lo encontró a usted? En el guardarropa de la estación Victoria. ¡Oh! En el guardarropa de la estación Victoria. En una maleta. ¿En una maleta? Sí. Una maleta normal y corriente con una sal. ¿Y en qué sitio encontró este señor esa maleta corriente? Como le decían, la estación Victoria. Línea de Brighton. ¿Línea de Brighton? Sí. La línea es lo de menos, señor Worthing. Le confieso que eso que me está diciendo me desconcierta bastante. Nacer o ser criado en una maleta con asas o chinellas me parece demostrar un tal desprecio de todas las conveniencias de la vida de familia. En cuanto al sitio, es muy posible que haya servido para ocultar alguna indiscreción social, pero en modo alguno puede considerarse como una base estable para tener una posición reconocida en la buena sociedad. Pues ya me dirá qué puedo hacer. Estoy dispuesto a cualquier cosa con tal de hacer feliz a Wendy. Pues trate de adquirir lo antes posible algunos parientes presentables y haga un último esfuerzo por descubrir a su padre o a su madre. Con uno basta, antes de que termine la temporada. Yo lo único que le puedo presentar en todo momento es la maleta y me parece que puede darse usted muy por satisfecha, Lady Braggen. Buenas tardes. Dame por satisfecha, pero usted que se ha creído.
no tendrá que suponer que Lord Bracknell y yo vayamos a consentir que nuestra única hija, criada con el mayor de los esmeros, contraiga matrimonio con un equipaje. Buenos días, señor Worthing. Pots deixar de cantar aquesta maleïda cançó? Que bé, la Gwendolyn t'ha dit que no. Sempre està refusant els seus pretenents. Em sembla que la Gwendolyn té algun problema amb la seva naturalesa. La de Gwendolyn va com la cera. I realment m'horroritzes la cera, mare. Mai he conegut una dona sempre... Perdona, no recordava que era la teva tia. I ara, si a mi m'encanta sentir parlar malament dels meus parents, de fet és el que m'ajuda a suportar-los. Això és una tonteria. No ho és. Escolta, Frank, li has dit a la Gwendolyn la veritat que et dius Frank a London i jo al camp? La veritat no és cosa per a ser dit a una noia tan bonica. No en tens idea de com tractar les dones. Ah, no? Mira, escolta, l'única manera de tractar bé a una dona és fent-li l'amor. Si és bonica. I si és lletja, fent-li a la del costat. Això és una altra tonteria. És una veritat com un temple. Escolta, i tu què passa amb aquest calavera d'en Frank? Ui, abans de que acabi la setmana m'hauré desfet d'ell. Et diré que ha mort d'una apoplexia. Tothom mor d'apoplexia, no? Sí, però l'apoplexia no és hereditària? No seria millor d'una pulmonia fulminant? Ai, les pulmonies fulminants no són hereditàries? Segur. Molt bé, doncs el meu germà Frank ha traspassat a causa d'una pulmonia fulminant i així queda alterat. Sí, però m'acabes de dir que la teva pupil·la Cecily Cardew estava molt interessada en el teu germà Frank. No serà un daltabaix per amb ella? La Cecily no és una estúpida neneta romàntica. Ai, m'encantaria conèixer la Cecily. Ja me'n cuidaré jo, prou de que no la coneguis. És preciosa. Li has dit a la Gwendolyn que la teva pupil·la és preciosa? I per què ho havia de fer? La Cecily i la Gwendolyn seran segurament bones amigues. M'hi jugo qualsevol cosa que als 2 minuts de conèixer ja estiran germana l'una a l'altra. Benvolgut, Frank, les dones només es tracten de germanes quan ja s'han tractat d'altres coses. I ara, si volem tenir tal del Tiffany's, ens tindrem que anar a vestir. Tinc gana. On vols anar després de sopar? Vols anar al teatre? No estic d'humor per sentir res. Al club, a les molles? Tampoc, no estic d'humor per parlar. Bé, doncs tu diràs què fem. Res. Res. Això és massa difícil, no tinc forces. Len, vagi a obrir. Sí, senyor. Arriba algú. Tot això, Frank. La senyoreta Gwendolyn Ferner. Gwendolyn. Algi, fes el favor de girar-te l'esquena. Tu també, Elaine. Tinc que dir-li una cosa privada al senyor Worthing. Frank, és possible que mai siguem un matrimoni. Avui dia hi ha pocs pares que facin cas dels desitjos dels seus fills. Aquell antic respecte que es tenia a la joventut s'ha perdut del tot. Jo mai vaig tenir cap influència sobre la mama. La vaig perdre als 3 anys. Però, encara que mai siguem marit i muller, encara que em casin amb un altre home, res podrà alterar l'amor que jo sento per vostè. Estimada Gwendolyn. El seu nom de pila produeix en mi un sortilegi irresistible. La senzillesa del seu caràcter em fa deliciosament incomprensible. Tinc la seva direcció d'Albany. Quina és la del camp? Sí. Mark House, Walton, Hertfordshire. Suposo que el servei de correus és eficient, oi? L'escriuré cada dia. Estimada Gwendolyn. Fins quan es queda vostè a Londres? Fins dilluns. Perfecte. Algi, ja pots girar-te. Gràcies. Tu també, Elaine. Em permet que l'acompanyi fins al cotxe? Oh, esclar que sí, Frank. Jo acompanyaré a la senyoreta Ferraz. Len, prepari'm una copa de Jerez. Marxant una copeta de Jerez. Len, és probable que aquest cap de setmana em vagi a bumboritzar. Molt bé, senyor.
Probablement no tornaré fins dilluns, Lane. Molt bé, senyor. Lane, espero que faci bon temps aquest cap de setmana. Aquí mai fa bon temps, senyor. Caram, Lane, ets el perfecte pessimista. Tot el que calgui per comprar-ho, senyor. Una noia tan... l'única noia que ha aconseguit interessar-me de veritat. Pots saber que et fa tanta gràcia? És que estic una mica amoïnat a causa del meu amic el pobre Bunbury. Si no vas amb una mica de compte, veuràs com aquest Bunbury t'acaba embolicant un mal cap. M'encanten els malpassos. De fet, són els únics que mai no són seriosos. Més ximpleries, Algi, només fas que dir ximpleries. Ai, com tothom, amic meu. Com tothom. Cecily, no li sembla que això és feina del jardiner? I més tenint en compte que els plaers intel·lectuals l'esperen. La gramàtica alemana l'espera a la taula, oberta per la pàgina 15. Però si no m'agrada l'alemany, és una llengua que no s'entén a ningú. Estic segura que després de la classe d'alemany estic més lletja. El seu tutor, abans de marxar a Londres, em va recomanar especialment l'alemà. Ai, benvolgut oncle John. És tan seriós? De vegades és tan seriós que em sembla que no es troba bé. Cecily, el seu tutor gaudeix d'una salut immillorable i no conec a ningú amb un sentit del deure i la responsabilitat més alt. Ah, aquesta deu ser la causa que moltes vegades quan estem junts els tres faci aquesta cara d'avorriment. Cecily, em sorprèn sentir-la parlar així. El senyor Worthing té moltes coses en què pensar. Pensi en la constant preocupació de la que es causa el seu germà. Aquest desgraciat jove. L'oncle John hauria de permetre a aquest desgraciat jove que vingués per aquí de tant en quant. Oh? Sí. Podríem exercir sobre ell una benèfica influència. Sí, vostè l'exerciria, senyoreta Prism. Vostè sap alemany i geologia, i aquestes coses han d'influir molt sobre un home. No crec que jo pogués influir gens ni mica en un caràcter que, com el seu propi germà reconeix, és d'una debilitat i inestabilitat sense remei. No! Jo no crec en aquesta mania moderna de convertir en bones a les males persones en un obrir i tancar d'ulls. No, que cadascú reculli el que ha sembrat. Cecily, per què escriu vostè en aquest diari? El duc per anotar els secrets meravellosos de la meva vida. Si no els apuntés, és gairebé segur que els oblidaria completament.
La memòria, estimada Cecily, la memòria és el diari que tots duem amb nosaltres. Sí, però generalment no registra més que les coses que no han succeït mai o no poden succeir. Em sembla que la memòria és la responsable de totes aquestes novel·les en 3 volums. No parli tan a la lleugera de les novel·les en 3 volums. Ai, jo mateixa em vaig escriure una a la meva joventut. De debò, senyoreta Prisa? Suposo que no acabaria bé. Detesto les novel·les que acaben bé. M'entristeixen horriblement. Els bons acabaven bé i els dolents eren castigats. Així ho requereix sempre la ficció. Suposo que ha de ser així, però és molt injust. I digui, va publicar vostè la seva novel·la? Ai, no. Desgraciadament el manuscrit es va extraviar i mai més el vam poder recuperar. Bé, aquestes disquisicions tenen molt poc a veure amb els estudis de vostè. Per allí veig venir el reverend Chasuble. El reverend Chasuble? Hola, què tal? Com anem? Tot bé, senyoreta Prism? Precisament la senyoreta Prism es queixava una mica de mal de cap, de migranya. No creu que li sentaria la mar de bé anar a fer un tomb pel jardí? Cecily, jo no he dit res de migranya. Sí, senyoreta Prism, però jo sé que té vostè una mica de migranya. Precisament això és el que no em deixa de concentrar en la lliçó d'alemany. No serà pas vostè una noia desaplicadeta, eh? Molt em temo que sí. Si jo tingués l'honor de ser un deixeble de la senyoreta Prism, sempre estaria pendent dels meus llavis. Parlo metafòricament, una metàfora, evidentment. I escolti, no el senyor Worthing ja ha tornat de la ciutat? No l'esperem fins dilluns a la tarda. El senyor Worthing no és un d'aquells homes que es deixi obsedir per la diversió i la luxúria, a diferència del seu germà, aquell bala perduda i desgraciat. En fi, no voldria entretenir més a Gènia i la seva deixeble. Gènia? Em dic Letícia, reverend. Ja ho sé, és una al·lusió clàssica presa d'autors pagans. En fi, tindré l'honor de veure'la aquesta tarda a la meva oració. Ara em sembla que em sentaria molt bé anar a fer una passejadeta. Ceci, mentrestant vostè farà el favor d'estudiar la lliçó d'economia política. El capítol del Brexit se'l pot saltar. Fins i tot els problemes d'economia tenen el seu costat melodramàtic. Ai, la migranyeta! Política, a passeig l'alemany, a passeig la geologia. Señorita Carrew, el señorito Juan Wossing acaba de llegar de la estación. Frank Worthing. El Bani 4, el germà de l'oncle John. ¿Le ha dit que el senyor de Londres? Sí, señorita, y ha parecido que esto le contrariaba. Aleshores le comenté que usted y la señorita Prism están aquí cacarejar con dos gallines, que si fulanito me gusta, que si menganito me excita, y m'ha dit que volia parlar sola amb vostè. Digue-li vostè al senyor Frank Worthing que passi. I Merriman, em sembla que ja pot preparar
l'habitació de convidats. Eso es otro cantar. Mai no he conegut cap persona realment dolenta. Espero que no em decebuin. I si s'assembla als altres homes? Doncs sí, s'hi assembla. Vostè és la senyoreta Cecily, si no m'equivoco. Sí, i vostè, pel que he vist a la seva targeta, és el germà de l'oncle John. El bala perduda de Frank. Bala perduda. Per res del món voldria que vostè, senyoreta Cecily, pensés que jo sóc un bala perduda. Oh, doncs si no ho és, ens ha estat vostè enganyant d'una manera imperdonable. Oh. Espero que no porti una doble vida, fent veure que és un home depravat i vivint de manera decent, eh? Això seria hipocresia. Senyoreta Cecily, la veritat és que durant algun temps he portat una vida una mica aixalabrada. Celebro saber-ho. Però si he de ser completament sincer amb vostè, senyoreta Cecily, l'haig de confessar que durant tota la meva vida he tractat de ser tot lo dolent i pendent que he pogut. M'alegra saber-ho. Però no crec que sigui motiu d'orgull. No, en absolut. Tot i que segurament deu haver estat una experiència molt agradable per vostè. Molt més agradable és estar ara i aquí amb vostè, senyoreta Cecily. Sí, però... a què ha vingut? L'oncle John no arriba fins dilluns a la tarda? Oh, quina llàstima! Precisament haig d'agafar el primer tren que surt el dilluns a primera hora del matí. Tinc una entrevista de negocis a London. I no pot esperar que torni l'oncle John? Sé que vol parlar amb vostè dels detalls de la seva emigració. De la què? De qui? De la emigració de vostè. Oh. Ha anat a Londres a comprar-li l'equip. L'equip? Per res del món deixaria que en John em comprés l'equip. Té un gust lamentable, sobretot pel que fa als mocadors. Quina falta li faran els mocadors a Austràlia? Austràlia, abans la mort. Oh, si ho té tan clar, l'altre dia, dimecres, va dir que hauria vostè d'escollir entre l'altre món i Austràlia. Ah, no. Les notícies que he rebut tant d'Austràlia com de l'altre món no són per animar a ningú. Jo prefereixo aquest món, senyoreta Cecily. Sí, però i vostè? És prou bo per ell? Molt em temo que no. Vostè podria ajudar a reformar-me. Vostè podria fer això la seva missió a la Terra. Em sembla que aquesta tarda no tindré temps. Vaja. Pel que sembla, aquesta tarda em tindré que reformar jo solet. Podria vostè provar? Provaré. Cecily. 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 Ja em sento millor. Pues t'he vist vostè pitjor que ara. És que no he menjat res, estic en dejú. Quin cap el meu! Com puc haver oblidat que per començar una vida realment nova necessitarà vostè una alimentació sana i abundant? Vol que entrem? I tant. Senyoreta Cecily, és vostè la noia més bonica que he vist en tota la meva vida. La senyoreta Pris em diu que la bellesa és un parany. Sí, un parany on voldria caure qualsevol home amb 2 dits de seny. Jo no hi voldria que en el meu hi caigués un home assenyat. Oh. De què parlaríem aleshores? Ui, és veritat, de què parlaríem aleshores? Està vostè massa sol, reverend. Sembla no adonar-se que un home que s'entossudeix en restar solter acaba sent una veritable tentació pública. Els homes haurien de tenir més precaució. El celibat du els més dèbils a la deriva. Però és que un home casat no resulta igual de tentador que un de solter. Cap home casat resulta tentador, a no ser que sigui per la seva dona. Oh, i a vegades he sentit a dir que ni tan sols per ella. Això depèn de la capacitat intel·lectual de cada dona. Per això cal
agafar una dona madura. Les jovenetes resulten massa verdes. Verdes? Parlo metafòricament. Una metàfora de la hortifruticultura. Molt bé. On deu ser la Cecily? Oh, senyor Gordy, no l'esperava fins a dilluns a la tarda. He arribat abans d'hora. Què tal, Reverend? Senyor Worthing, espero que aquest aire ombrívol no signifiqui cap desgràcia, El meu germà. El seu germà? Deutes? Extravagàncies? Disbarats? És mort. Oh! El seu germà és mort? Del tot i per sempre. Quina lliçó! Espero que n'aprengui. Pobre Frank. Tenia molts defectes, però de totes maneres ha estat un trasbals. El meu més sincer condol, senyor Worthing. Li queda a vostè el consol de saber que va ser el més noble i generós dels dos germans. Sí. I bé, va poder assistir-lo en els seus darrers moments? No. Va morir a París. Ahir mateix vaig rebre un telegrama del director de l'hotel. Pulmonia fulminant. Tothom recull el que sembra. Caritat, Mrs. Prison, caritat! Ningú està aquesta vida, és perfecte. Per exemple, jo mateix sóc un gran aficionat a les dames, Al joc de les dames, I en fi, es farà l'enterrament aquí, senyor Ward? No, sembla ser que va manifestar la seva voluntat de ser enterrat a París. A París? Aquest detall indica la poca sensatesa dels seus darrers moments. En fi, suposo que voldrà que faci ja una al·lusió en la meva plàctica del diumenge d'aquesta desgràcia domèstica, oi? Doni un perfecte, El meu sermó del sentit del manar en el desert es pot adaptar a diferents situacions joioses, o com en aquest cas, aflictives. L'he pronunciat infinitat de vegades, en mateixos, confirmacions, festes de la seda, dies de penitència, dies festius. El darrer cop va ser a la catedral, en motiu per les classes altes, en favor de les classes altes, i era pel sermó de la caritat. I el bisbe hi era present, i va quedar fascinadíssim de les comparacions que feien el meu sermó. Ara que parlem de batejos, vostè, m'imagino que vostè sap batejar, oi? Vull dir que és una cosa que fa sovint. Ha de saber que és un dels seus deures com a reverend d'aquesta parròquia. Es tracta d'algun nen que tingui per vostè algun especial interès, dic, perquè el seu germà era solter, si no m'equivoco. Sí, solter. La gent que viu només per divertir-se sol permanèixer soltera. No es tracta de cap nen, reverend. Si no té cap inconvenient, aquesta tarda m'agradaria que em bategés a mi. Però vostè segurament, senyor Worthing, estarà batejant. La veritat és que no ho recordo. Té un dubte seriós al respecte? És que hi ha cap inconvenient? Bé, la immersió adulta és perfectament canònica. La immersió. No passi ànsia amb l'aspersió. Serà suficient. I a quina hora vol que es dugui a terme aquesta cerimònia? A les 5 de la tarda. A les 5 de la tarda. Bé, va bé, de fet tinc 2 cerimònies, bé, un cas de bessons espectacular. No em sembla massa divertit batejar-me amb els bebès. Podria ser les 5:30? I tant, cap problema. Ara, senyor Worthing, el deixo lliurar-se al seu dolor fraternal, però no es deixa batre massa per aquest dolor. Sovint, aquestes desgràcies són benediccions disfressades, A mi em sembla que aquesta benedicció és sense discreta. Oncle John! Quina alegria que hagis tornat! Ai, Cecily, quina desgràcia! Filla meva, pobra filla meva! Per què m'has vestit així, oncle? I no facis aquesta cara! Si sapiguessis quina sorpresa t'espera! Qui creuen que està al menjador? El seu germà! Què? El teu germà Frank, que acaba d'arribar! Quina bestiesa, jo no tinc cap germà, no. No diguis que no, oncle! Encara que s'ha portat malament, no pots renegar d'ell. Vaig a dir-li que vingui. Caram, quin sorpresón, Ara que estàvem acostumats a tant desgràcia, aquesta sorpresa em sembla particularment desoladora. Això és absurd, el meu germà al menjador, això és impossible. Benvolgut, germà John. He vingut expressament des de London per demanar-te disculpes per tots els mals de cap,
que t'haig ocasionat i per comunicar-te que he decidit canviar de vida. Oh, Oncle John, si no li dones la mà al teu propi germà? Ell sap perfectament per què. jo? No siguis rancuniós, oncle. Tothom té alguna virtut, fins i tot ell. Precisament el Frank m'ha parlat d'un amic seu, el senyor Bunbury, que es troba molt malalt i ell cuida amb abnegació. Bunbury. Sí, ja m'ha dit lo malament que es troba aquest pobre senyor. T'ha parlat de Bunbury. Reconec tota la culpa, però la veritat, esperava una rebuda molt diferent, no sé, més cordial, més efusiva, sobretot tenint en compte que és la primera vegada que vinc al camp. Oncle John, si no li dones la mà immediatament al teu germà Frank, no et perdonaré en la vida. Que no perdonaràs? En la vida. Mai, mai, mai. Està bé, però aquesta és l'última vegada. Quina reconciliació més perfecta, oi? Què us sembla si deixem els dos germans un ratet solets per aquí, oi? Cecily, faci el favor d'anar cap a casa. Amb molt de gust, senyora Caprisa. Fet vostè una gran obra, filla meva! No siguem prematurs en els nostres judicis. Agi? Frank. Agi. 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 Agi. Frank. Agi. Frank. Agi. Frank, Frank, Frank. Agi. Oh, Agi. Frank. Agi. Frank. Agi. Frank. Agi. Ara em faràs el favor d'anar a memoritzar un altre lloc. Oh, Señorito, he deixat l'equipatge del senyor Frank al costat de l'habitació de la seva. ¿Le parece bien o qué? Què? L'equipatge del personatge aquest. L'he desempaquetat i l'he col·locat al costat de l'habitació seva. El seu equipatge? Sí, senyor. 3 maletes, 4 necessers, 5 caixes de barret, un zapatero así. sí, crec que no em podré quedar amb vosaltres gaires dies. Herriman, torni a empaquetar l'equipatge del senyoret Agi. El senyoret Agi ha rebut un telegrama urgent de Londres que l'obliga a marxar immediatament. Jo no he rebut cap avís. Sí que l'ha rebut. A més, la Cecily és preciosa. Et prohibeixo que parlis així de la senyoreta Cardill. No en tens cap de dret. Ah, sí? Doncs mira, a mi tampoc em fa cap gràcia aquest vestuari que portes, perquè no em vas a canviar, que és ben ridícul. El teu tren surt a les 7:05. No penses marxar? Molt bé. En aquest cas no puc abandonar un amic que està de vol. La teva simple presència és una ofensa per als meus ulls i per a les meves flors. Oh. Com que he dit que el teu tren surt a les 7:05? Fes el favor de marxar. Doncs a mi em sembla que el meu bomborisme ha estat tot un èxit. Li fa res que regui les plantes? Oh, Pensava que estava amb l'oncle John. ha anat a demanar que prepari el cotxe. Ah, van a fer un tom. Sí, un tom que acaba a l'estació. A l'estació? Així sembla. Ah, aleshores ens hem de separar. Sempre és trist separar-se dels amics que s'acaben de conèixer. Gràcies, senyoreta Cecily. Gràcies. Regui vostè de meravella. És vostè una flor tan preciosa com les flors del seu jardí. Que romàntic. Oh, sí. Señorito, le está esperando el coche en la puerta, señor. Que esperi, Merriman. 5 minuts. Senyoreta Cecily. Espero que vostè no s'ofendrà, senyoreta Cecily.
Si m'atreveixo a dir-li, senyoreta Cecily, que em sembla vostè, senyoreta Cecily, la personificació mateixa de la perfecció en persona. Aquesta franquesa l'honora, Frank. Si no t'inconvenient, anotaré aquesta observació en el meu diari. Té vostè un diari? El puc llegir? Oh, de cap manera. Oh. Comprendrà vostè que si no una relació d'impressions i sensacions d'una noia i per tant destinat a la seva publicació. Oh. Espero que quan surti editat em compri un exemplar. I tant que sí. Tots els que vulgui. Però continuï, ens havíem quedat a la perfecció. En persona. Oh. Oh, Frank, no faci això. No sé com s'escriu. Senyoreta Cecily, des de que l'haig vista m'atreveixo a dir-li que l'estimo bojament. Apassionadament. Desesperadament. A ver, muchacho, que yo tengo mucha faena, te está esperando el coche en la puerta. ¡Hombre, ya! Que torni la setmana que ve a la mateixa hora. Em sembla que a l'oncle John no li farà cap gràcia saber que pensa vostè quedar-se fins la setmana que ve a la mateixa hora. Cecily, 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 l'estimo. Vol ser vostè la meva dona? I és clar que sí! Si ja fa 3 mesos que estem compromesos. 3 mesos? Dijous que ve. Dijous que ve? I com és que ja estem compromesos? Des que l'oncle John va dir-nos que tenia un germà que era un bala perduda, vostè ha estat el meu tema de conversa amb la senyoreta Prism. I un home del que tant es parla acaba sent sempre atractiu. El cas és que estic enamorada de vostè, Frank. Frank. El 14 de febrer passat vostè es va declarar i jo li vaig dir que sí. Ah, sí? Sota aquell llorer. Oh! A l'endemà vaig comprar aquest anell en el seu nom. Oh! És molt bonic, oi? Oh, sí, vostè té molt bon gust. Gràcies. I aquí estan totes les seves cartes. Les meves cartes? Però si jo no... Me les escric jo mateixa. Oh! 3 per setmana. Oh, se les ha escrit vostè mateixa. Puc llegir-les? Esclar que no. Ai, les que em va escriure després de trencar són tan boniques. Oh! Així que vàrem trencar i tot! Sí? Oh! Miri, miri. El 29 de maig passat. Avui, ruptura de relacions amb en Frank. Era del tot necessari. El temps continua esplèndid. Oh, Cecily, i per què vàrem trencar? Què havia fet jo? Res. A més, no m'agrada trencar una relació si el temps continua esplèndid. No havia sigut una relació prou sèria si no haguessin trencat. Però jo el vaig perdonar abans d'acabar la setmana. Oh, Cecily, vostè em va perdonar. És vostè un àngel, Cecily. Ai, que romàntic. Oi, sí, que romàntic. Cecily, suposo que no tornarem a trencar, oi? No ho crec, ara que el conec personalment. A més, no el puc deixar escapar amb un nom com el seu. El meu nom? Què té el meu nom? Encara que es rigui de mi, li confessaré que el meu somni sempre ha estat tenir un promès que es digui Frank. Frank, no sé què té aquest nom. Sembla inspirar una confiança absoluta. Cecily, si jo em digués Algernon és un dir, m'estimaria. Algernon? Què té de dolent Algernon? Trobo que és un nom prou aristocràtic, força distingit, gens comú. Cecily, si jo em digués Algernon, Algi, m'estimaria? Podria admirar el seu caràcter, podria, no sé, estimar-lo impossible. Cecily, suposo que el reverend d'aquesta parròquia deu estar al corrent de totes les pràctiques religioses, oi? El reverend Chasuble és un pau de ciència. Figuri que encara la té tota dins. No ha escrit cap llibre.
Necessito veure'l de seguida, es tracta d'un bateig, vull dir, d'un assumpte importantíssim. No trigarem més de mitja hora. Frank, no em pot deixar aquí abandonada mitja hora. Només li concedeixo 20 minuts. D'acord, 20 minuts. Cecily, no marxi. Cecily, no s'amagui. Cecily, ara hi torno. Cecily. Uau! Oh, quin home! Muchas gracias. Eh, Una tal señorita Haifa acaba d'arribar per parlar amb el senyor Worthing d'un assumpte molt important, va dir. ¿No está l'oncle John a la biblioteca? Yo le di que nadie direcció a la rectoria, señorita. digue-li a aquesta senyoreta Fairfax que passi. I Merriman, porti el té, sisplau. La señorita Fairfax. Permeti que em presenti. Soc la Cecily Cardew. Cecily Cardew! Un nom preciós. Alguna cosa em diu que serem grans amigues. Vols seure? No tindrà vostè inconvenient en que li digui Cecily, veritat? Encantada. I vostè em dirà Gwendolyn, si vostè vol. Aleshores tot bé. Suposo que vostè no haurà sentit mai a parlar de Lord Bracknell. És el meu pare. Fora del cercle familiar, el papa és poc conegut. Afortunadament. Crec que és com ha de ser. La llar és la veritable esfera de l'home. I quan un home comença a descuidar les seves obligacions domèstiques, se'ns torna lamentablement afeminat, no li sembla? I això no m'agrada gens, se'ls fa molt atractius. Cecily, la mamà que té respecte a l'educació i idees molt severes, m'ha ensenyat a ser sumament curta de vista. Li molestaria a vostè ensenyar-me els seus perfils? Ah, no. M'encanta que em mirin. I què, ha vingut vostè aquí de visita? No, visc aquí. Ah, sí, amb la seva mamà. No tinc mare, ni cap parent. És possible. El meu tutor, amb l'ajuda de la senyoreta Prism, és qui s'ocupa de mi. El seu tutor. Sí, el senyor Worthing. Ah, que estrany que el senyor Worthing m'ha imaginat que tenia una pupila. Això em fa més interessant. Cecily, em cau vostè molt bé, però ara que sé que és vostè pupila del senyor Worthing, li he de confessar que m'agradaria que fos menys jove i menys atractiva. Li dic amb tota la franquesa. Faltaria més. Sempre que s'ha de dir alguna cosa desagradable, s'ha de fer amb franquesa. Bé, doncs ja que hi som, amb tota la franquesa li diré que m'agradaria que tingués vostè els 52 ben complets i que fos més lletja del que se sol ser en aquesta edat. Encara que no crec que Frank em fos infidel, no s'adiu amb el seu caràcter. Un moment, Gwendolyn. Ha dit vostè Frank? Sí. Ah, però el meu tutor no és el senyor Frank Worthing, sinó el seu germà. Frank mai m'ha dit res d'un germà. És que durant molt de temps no es portaren gens. Trau vostè un pes de sobre, Cecily. Ja començava a estar preocupada. Així que el senyor Frank Worthing no és el seu tutor. No. Més aviat, jo seré la seva tutora. Com diu? Estimada Gwendolyn, no vull tenir secrets amb vostè. De totes maneres, la premsa local portarà la notícia un dia d'aquests. El senyor Frank Worthing i jo estem compromesos. Estimada Cecily, aquí hi ha d'haver algun error. El senyor Worthing em va demanar la meva mà a mi. La notícia
notícia sortirà al Morning Post del dissabte, com a molt tard. Però bueno, miri, si fa 10 minuts se m'ha declarat. Miri. Aquí hi ha d'haver algun error. Ahir a la tarda, a les 5:20 en punt, en Frank em va dir a mi si volia ser la seva esposa. Si vostè vol assegurar-se d'aquest fet, aquí té el meu diari. Doncs em sap molt de greu, però em veig amb l'obligació de fer-li veure que després en Frank ha canviat d'opinió pel que respecta amb vostè. I en cap cas li penso retreure res després de casats. Señorita, sirva usted que yo tengo mucha faena. Sí, Merriman, aquí el té. ¿Qué jardín tan bien cuidado tiene, señorita Cardio? M'agrada que li agradi, senyoreta Fairfax. No tenía ni idea de que hubiera flores en el campo. Les flors aquí són tan comuns com la gent a Londres. Personalmente no entiendo cómo alguien puede vivir en el campo. El campo siempre me aburre. Sucre? No, el azúcar ya no está de moda. Pastís o pastetes de mantega? Pastitas de mantequilla, por favor. El pastel ya no se estila en ninguna casa elegante. Merriman, sisplau. Porti el té a la senyoreta Fairfax. Señorita, que yo soy jardinero, no sirvienta. Merriman. Su relaxing cup of coffee. Tothom sap de la meva paciència i del meu bon caràcter, senyoreta Cardio, però vostè està anant massa lluny ja. Pel meu promès per Frank, sóc capaç d'anar tot el lluny que calgui. Des del primer cop d'ull he desconfiat de vostè. Tinc la impressió, senyoreta Fairfax, que li estic robant un temps preciós. Sens dubte, tindrà d'altres visites que fer del mateix gènere, per la contrada. Gwendolyn, amor meu! Frank, Frank! Ai, un moment. És veritat que tens un compromís de matrimoni amb aquesta senyoreta? Amb Cecily, però qui t'ha posat aquesta idea al cap? Ai, no pots abraçar. Jo sabia jo que estava vostè equivocada, senyoreta Gwendolyn. El cavaller que l'està abraçant és el meu tutor, John Worthing. Com diu? Que és l'oncle John? John! Oh! Per allí veig el Frank. Frank! Cecily, amor meu! Un moment. Què passa? És veritat que li has donat paraula de matrimoni amb aquesta senyoreta? A quina senyoreta? A la Gwendolyn? Sí. Però qui t'ha posat aquesta idea al cap? Señorita Cardew, ya sabía yo que estaba usted equivocada. El caballero que ahora mismo la está abrazando es mi primo, Algernon Moncrief. Oh, Algernon? Què es diu Algernon? no ho puc negar. I vostè es diu John? Jo podria negar-ho, però reconec que em dic John. Ens heu estat enganyant miserablement. La meva pobra Cecily. La meva desventurada Gwendolyn. Em considerarà vostè una germana, veritat? I tant! Però vull fer una pregunta al meu tutor. Excel·lent. Senyor Worthing, respongui. On és el seu germà Frank? Oncle John, les dones han donat paraula de matrimoni al Frank. Volem saber on es troba immediatament. Gwendolyn, Cecily, els diré que no tinc cap germà que es digui Frank. No n'he tingut mai cap de germà, ni en tindré en un futur. Cap germà? Mai, de cap classe. Mai cap, de cap classe. Quina situació més desagradable per a dues noies. Cecily, està molt clar. Ni vostè ni jo ens hem compromès amb ningú. Marxem. No crec que ens segueixin. Com ens han de seguir? Els homes són tots uns covards.
I això és el que tu em dius bomboritzar? Sí, amic meu, el millor bomborisme que he vist mai. No tens cap dret a bomboritzar aquí. Perdona, però això que dius és absurd. El bon bomborista pot bomboritzar on vulgui. Qualsevol bomborista seriós ho sap. Bomborista seriós. Sí, en canvi tu em sembla que ets molt poc seriós. S'ha de ser molt seriós quan es tracta de divertiment. Escolta, i pel que fa al teu benvolgut germà Frank, em sembla que et pots començar a oblidar de les teves escapadetes a London per visitar-lo. Pel que fa a la teva conducta amb la senyoreta Carly, ho he de dir-te que em sembla indigne abusar així d'una noia càndida i innocent. Deixant de banda que és la meva pupila, esclar. Oh, doncs mira, jo tampoc no trobo excusa que hagis seduït una noia intel·ligent i instruïda com la senyorita Fairfax. I això deixant de banda que és la meva cosina. No crec que et puguis casar amb la senyoreta Carly. Com jo veig problemàtic el teu casament amb la senyoreta Fairfax. No puc entendre com després de tot això pots estar aquí assegut menjant tan tranquil·lament. Bé, les pastetes no es poden menjar pas amb nervis. Les pastetes s'han de menjar sempre tranquil·lament. És l'única manera de menjar-les sense que et sentin malament. A més, quan estic enmig d'un embolic, l'únic consol que tinc és menjar. Sí, tothom que em coneix sap que ho deixa tot, absolutament tot. Menja, menjar, i el veu bé. Ara menjo perquè em sento desgraciat i perquè aquestes pastetes estan requete fotudament bones. No, és una mica de pastís, el pastís m'agrada. Però, Angie, on te n'aniràs d'aquí? No voldràs que marxi sense sopar? Seria absurd! Mai no marxa un sense sopar, excepte els vegetarians. A més, a 3:45 he de batejar-me amb el nom de Frank. Ja he quedat amb el reverend Chasuble. No, abans he quedat jo amb el reverend Chasuble per a batejar-me amb el nom de Frank. A les 5:30, i com comprendràs no es pot batejar amb els dos amb el mateix nom. A més, jo no estic segur que m'hagi batejat mai, en el teu cas és diferent. Sí, però fa molts anys que no em batejo. Sí, però tu ja estàs batejat, això és l'essencial. Per això sé que ho puc tornar a suportar. En canvi tu, si no estàs completament segur d'haver estat batejat, faries malament de començar ara. Podries sentar-te malament i seria una imprudència. No oblidis que aquesta mateixa setmana un parent teu ha estat a punt de morir de pulmonia fulminant. Sí, però tu mateix també m'has dit que les pulmonies fulminants no són hereditàries. No ho eren abans, sens dubte, però ara m'atreveixo a assegurar que ho són. La ciència progressa molt de pressa. I més bestieses, us dius més que bestieses, Alce, no quan te n'aniràs d'aquí? Però si encara no m'he pres el té, i encara queda una pasteta. Vols? Prova que encara tenen una mica del sentit. Han estat menjant pastes. Això és símptoma de penediment? Podria vostè tossir una mica? Però si no estic acostipada. Ens miren. Quin atreviment. Guardem un silenci digne. Sí, és el que hem de fer. Aquest silenci digne és deplorable. Sí, però no serem les primeres a parlar. No. Senyor Worthing, he de fer-li una pregunta. De la seva resposta depenen moltes coses. Senyor Moncrief, contesti una pregunta. Per què va voler fer-se passar pel germà del meu tutor? Oh, Cecily, per poder conèixer-la vostè, senyoreta Cecily, sens dubte. La resposta és satisfactòria, oi? Sí, estimada, si se la vol creure. No me la crec, però això no influeix en la bellesa de la resposta. Cert. Senyor Worthing, per què va inventar l'existència d'aquest suposat germà? El va inventar per venir a veure'm a Londres amb freqüència?
Naturalment, senyoreta Fairfax, no en tinc cap dubte. Tinc els meus dubtes, però espero dissipar-los. La resposta sembla satisfactòria, veritat? Jo estic satisfeta. Creu que hem de perdonar-los? Sí. Millor dit no. Cert. Hi ha principis en joc que una no pot abandonar. Qui els diu? Els seus noms de pila de vostès continuen sent una barrera infranquejable. Això és tot. Els nostres noms de pila? Això és tot. Però simpatisaran aquesta tarda? I farà vostè per mi aquesta cosa terrible? Sí. Per complaure'm! Està vostè decidit a suportar tan terrible prova? Ho estic. Quin moment més! Més! ¡Sánchez, digamos meo! Pero qué remilgados que son estos picos. ¡Fua! Lady Bracknell. Gwendolyn, ¿qué significa esto? Pues sencillamente, mamá, que el señor Worthing y yo estamos comprometidos. Ven aquí. Caballero, tan pronto como me he enterado de la fuga súbita de mi hija por su doncella de confianza, he salido en su persecución y no he vacilado en tomar un tren de mercancías o de cercanías. Afortunadamente, su desventurado padre cree que está en una conferencia de duración extraordinaria y no me propongo sacarlo de su error. En realidad, no lo he sacado nunca de sus errores. No creo necesario comunicarle que estoy decidida, absolutamente decidida, que desde este mismo momento queda cortada toda comunicación entre usted y mi hija. Y en este punto, como en todos los puntos, soy absolutamente inflexible. Señor, ¿retiro el cervello o qué? Sí, Merriman, le he dado mi palabra a Gwendolyn. Eso no tiene la menor importancia, caballero. Y en lo que concierne a Algernon, ¿Qué, tía Augusta? ¿es aquí donde vive el desgraciado de tu amigo, el señor Bunbury? Bunbury no vive aquí. De hecho, está en otro lugar, en otro mundo. Sí, de hecho, Bunbury ha muerto. ¿Ha muerto? ¿Y cuando ha muerto el señor Bunbury? Ha tenido que ser muy repentino. Esta misma tarde, pobre Bunbury. ¿Y de qué ha muerto? Bunbury ha explotado. ¿Explotado? Sí. ¿Habrá sido víctima de algún atentado terrorista? Lo que quiero decir es que le descubrieron, es decir, que los médicos descubrieron que Bunbury no podía vivir y por lo tanto Bunbury desapareció, expiró, se esfumó. Es decir, que Bunbury la palmó. Eso es exceso de confianza en la opinión de los médicos. Pero me alegra saber que por fin el señor Bunbury haya tomado una decisión. Y ya que nos hemos desprendido del señor Bunbury, ¿me podría alguien decir quién es esta señorita, la mano de la cual tiene entre las suyas mi sobrino Algernon de una manera impropia? Esta señorita, la señorita Cecily Cardew. Mi pupila. He dado mi palabra de casamiento a la señorita Cecily, tía Augusta. ¿Quieres hacer el favor de repetírmelo? El señor Moncrief y yo estamos comprometidos, Lady Bracknell. No sé si será algo excitante el aire de esta zona en particular, ¿Será el polen? O la bilirrubina. pero el número de compromisos matrimoniales supera el término medio facilitado por las estadísticas de nuestro gobierno. Y ahora creo que unas preguntas de más no estarían mal. Señor Worthing, ¿tiene algo que ver esta señorita con alguna de las grandes estaciones de ferrocarril de Londres? La señorita Cardew. Lo digo simplemente porque hasta ayer no sabía que hubiese familias o personas que descendiesen de una estación de término. La señorita Cardew es nieta del difunto señor Thomas Cardew, domiciliado en la plaza de Belgrave, así como en Sporran, Fifeshire y Escocia. Eso está muy bien. 3 domicilios siempre inspiran confianza. ¿Y qué pruebas tiene usted de su autenticidad? He guardado todos los registros de la época de la señorita por si quiere inspeccionarlos. He visto algunos errores en estas publicaciones, pero de momento todo me satisface. También guardo, Merriman,
Los registros de partida de nacimiento, Nacimiento. vacunación, Vacunación. rubeola, Rubeola. tosferina, Tosferina. angina, Anginas. escolarización Escolarización. de la señorita Cardi. Oh, Una vida muy accidentada para una chica tan joven. Pero yo no soy partidaria de las experiencias prematuras. Gwendolyn, es casi la hora del tren. Vámonos. Por cierto, señor Worthing, ¿me puede decir usted si la señorita Cardion tiene alguna fortuna? Unas 130.000 libras en fondos del tesoro, eso es todo. Un Encantado de su momento. visita. Un momento. Oh, un momento. 130.000 libras. Y en fondos del tesoro. La señorita Cardium, ahora que lo veo mejor, me parece una chica bastante atractiva. claro que sí. Acérquese, querida. Preciosa. Pero viste usted una sencillez y ese pelo. Claro que eso es pecata minuta y tiene arreglo. Una buena doncella francesa experimentada hace milagros en un abrir y cerrar de ojos. Me acuerdo que le recomendé una Lady Lancy y pasados 3 meses no la conocía ni su marido. 6 mesos després no la coneixia ni la mare que la va parir. A ver, tenga la bondad de girarse. Oh. Perfecto. Tal y como esperaba, su perfil tiene muchas posibilidades. Los 2 puntos flacos de nuestra época es la falta de principios y la falta de perfil. A ver esa barbilla un poco más alta. Bien, hoy se llevan las barbillas altas. Supongo que sabrá que Algernon no tiene nada más que deudas. Pero yo no apruebo los casamientos por interés. Me acuerdo que cuando me casé con Lord Bracknell no tenía ni un céntimo, pero nunca pensé que esto fuera un obstáculo. Bien, creo que tengo que dar mi consentimiento. Oh, gracias, tía Augusta. Cecily, ¿puede usted besarme? Gracias, Lady Bracknell. ¿Puede llamarme tía Augusta en lo sucesivo? Gracias, tía Augusta. La boda opino que cuanto antes mejor. Gracias, tía Augusta. No soy partidaria de los noviazgos demasiado largos. Solo dan pie a que los novios se conozcan demasiado antes de la boda y eso no es prudente. Perdone, señorita Wagner. Yo soy el tutor de la señorita Cardew. Y la señorita Cardew no puede casarse sin mi consentimiento o hasta que sea mayor de edad. Y yo no doy mi consentimiento. ¿Y eso por qué? Algernon es un partido extremadamente aceptable, no tiene nada pero aparenta mucho. ¿Qué más se puede desear? Tengo sospechas fundadas de que es un impostor. ¿Impostor? ¿Yo? ¿Impostor? Imposible, si es alumno de Oxford. Oxford. Esta tarde se ha presentado en esta casa fingiendo ser mi hermano, usando un nombre falso, se ha quedado a tomar el té y se ha comido todas las pastas. Y sabe perfectamente que yo no tengo ningún hermano ni tengo intención de tenerlo. Mi decisión es irrevocable. No doy mi consentimiento. ¿Qué edad tiene usted? 19 años, pero cuando voy a alguna velada declaro 20. Eso está muy bien. Esto le da un aire calculador. Bien, tampoco falta tanto para que sea mayor de edad. Disculpe, Lady Bracknell, pero según dispone el testamento de su abuelo, la señorita Cardew no será mayor de edad legalmente hasta que cumpla los 35. Bueno, eso no es una grave objeción. 35 años es una edad muy atractiva. La alta sociedad está llena de mujeres que se han quedado a los 35 años por decisión propia. Yo misma tengo 35 años desde que cumplí los 40. Y de eso ya hace unos cuantos años. Allí podràs esperar-me fins que compleix els 35? Cecily, t'esperaria tota la vida, saps qui ho faria? Ja m'ho suposava, però és que jo no vull esperar ningú, no puc esperar. No m'agrada esperar ni que siguin 5 minuts. Cecily, què podem fer aleshores? No ho sé, senyor Moncrief. Señor Worthing, le ruego que revoque su decisión. I jo i nosaltres ens afegim a la proposta de tia Augusta. De usted depende todo, Lady Bracknell, en el momento de que consenta su casamiento con Gwendolyn.
Su proposición es del todo inadmisible. Oh, entonces solo podemos aspirar al celibato los 4. Oh. Gwendolyn, vámonos, ya hemos perdido 5 o 6 trenes. Tot està llest per als mateixos, ¿Bautizos? ¿No cree usted que es demasiado prematuro? Estos hombres me han transmitido su voluntad de bautizarse inmediatamente. ¿A sus años? Algernon, te prohíbo que te bautices. Sí. Oh, aleshores no hi haurà cap bateig? Doncs me'n torno a l'església. Deu fer més d'una hora que la senyora Prisen m'està esperant. ¡Alto! ¿Ha dicho usted, señorita Prisen? Sí, senyora, reunir-me con ella vol. Permítame, esta señorita no es una mujer de aspecto repulsivo y vagamente relacionada con la educación. La señorita Prisen es una dama cultísima y la viva imagen de la respetabilidad. Evidentemente hablamos de la misma, no hay duda. ¿Me puede decir usted qué ocupación tiene en su casa? Señora, yo soy soltero. La señorita Prisen es la institutriz y compañera de la señorita Carlos. Tengo que verla inmediatamente. Ordene a alguien que la vaya a buscar. Precisamente por allí viene. Se habrá cansado de esperarme. M'ha dit que m'esperés a la sagristia. Ja portava 1 hora i 3/4. Oh, es que demà ven per vostè. Prisen, venga usted aquí. ¡Aquí! Prisen, ¿dónde está el niño? ¡Oh! Hace 28 años usted salió de mi casa con un cochecito que contenía una criatura. Era un recién nacido y del sexo masculino. Usted salió a pasear y ya no volvió nunca más. La policía encontró el cochecito abandonado y dentro del cochecito solo había una novela en 3 volúmenes en manuscrito de un sentimentalismo más que repugnante. Pero del niño ni rastro. Prisen, ¿dónde está el niño? ¡Oh! Ay, Lady Bramble, debo de confesarlo que no lo sé. Ai, tant de bo ho sabés. Aquell dia vaig sortir a passejar amb el nen i també portava una maleta de gran volum, una única usada, on hi pensava guardar el manuscrit d'una obra literària que havia escrit en les meves estones de lleure. Però heus aquí que en un moment de distracció mental que mai me podré perdonar vaig desar el manuscrit al cotxet i el nen a la maleta. Un moment, aquí, senyora Prisen. I on va deixar vostè la maleta? Ai, no m'ho pregunti vostè, senyor Worthy. És que és molt important per a mi. La vaig desar en un dels guardarrobes d'una de les principals estacions ferroviàries de Londres. Quina línia? A l'estació Victòria, línia de Brighton. Un moment. Esperi'm aquí, Gwendolyn, sisplau. Si no tarda massa, yo lo espero toda la vida. Señorita Bracknell, ¿y qué opinión le merece toda esta historia que está pasando, No me atrevo a sospechar nada. Ya sabe usted, reverendo, que en las grandes familias no se admite la posibilidad de coincidencias extrañas. Son cursis. Amén. ¿Qué le pasa al oncle? Oh, pobre. Quina cirollada, tu! El senyor Worthing sempre ha estat un home molt impressionable, I tant que sí. Oh, vaja, sembla que en John està una miqueta excitat aquesta tarda. Mirin, senyors, m'ha tornat a mi la migranyeta de la senyoreta Prisen i no puc aguantar tantes emocions. Ay, aquesta incertesa és espantosa. Espero que s'acabi aviat. Aquí està la maleta, senyoreta Prisen. Ai, sí que sembla la maleta. Aquí hi ha la cremada que es va produir per l'explosió d'un termo a l'estació de Leamington. I aquí a la tanca, les meves inicials. LP. LP! Letícia Prisen. Letícia Prisen! Sí, Letícia Prisen. Letícia Prisen! Ai,
la maleta. Jo sóc soltera. Mamà, soltera diu? Sí. Sí, és un contratemps, però no passa res, jo la perdono. Ai, no. Està vostè amb un error. Aquesta senyora li podrà dir qui és vostè en realitat. Aquesta sí. Perdone usted, Lady Brandon, pero tendría la amabilidad de decirme quién soy. No creo que le agrade demasiado saber que usted es el hijo de mi pobre hermana, la señora Moncrief. Por lo tanto, el hermano mayor de Algernon. ¡Germanet! ¡Hermanito! Que eres el meu germà, però tu no m'ho volies creure. Sí, sóc jo, el germà Pala perdut, el desvergonyit, l'eixelebrat. Però què vols? Mai no he fet pràctiques. Però, amor meu, quin és el seu nom de pila? Quin és el seu nom de pila ara que vostè ja no és qui era abans? Això mateix, ara com et dius, Perdone otra vez, Lady Brandon. Tia Augusta! Perdone usted, tía Augusta, pero tendría la amabilidad de decirme mi nombre. Estoy preparado para lo peor. Todo el lujo que se puede comprar con dinero, incluyendo el bautismo, fue derrochado en usted por sus amantes padres, ciegos de cariño. Entonces estaba bautizado. ¿Pero con qué nombre? Sí, eso, ¿con qué nombre? Siendo usted el primogénito, lo natural es que lo bautizasen con el nombre de su padre, el general. ¿Y cuál era el nombre del general? Pues ahora mismo, por muchos esfuerzos que hago, no consigo recordar el nombre del general. Pero estoy segura que tenía un nombre. Algernon, no recordes el nom del nostre pare. Però què dius, germanet? Papa i jo mai no vam conviure. Papaito va morir abans de que jo complís l'any. Virgencita de Guadalupe, Moreneta de la Serra y San Cris de Balaguer. Tan rics y tan rux, señor. Si les parece, podríamos consultar un anuario militar de la época para resolver este misterio tan misterioso. Vete, Merriman, vete. El general era un hombre esencialmente de paz, excepto en su vida doméstica, pero estoy segura que su nombre aparecerá en algún anuario militar. Aquí están los darrers 40 anys. General Mellon, Macbeth, Quins noms? Magli, Mourinho, Montoro, Marchena, Moncrief, tinent en el 1840, capitán, teniente coronel, general en 1969. ¡No me pila! Ai, no li vaig dir a vostè que em deia Ernest Gwendolyn? Sí, Frank! Dic Frank, el meu nom és Frank. Ay, Frank, desde el Ahora primer lo momento. recuerdo, el general se llamaba Frank. Ha de ser terrible per un home descobrir de cop que sempre ha dit la veritat. Des del primer moment vaig comprendre que no es podia fer d'una altra manera que no fos Frank. Ai, amor meu. Cecily, amor meu. Federico, per fin. Ay, la migrañeta. Ay. Lady Brand. Sobrinos, me parece que empezáis a dar señales de vulgaridad. Al contrari, tia Augusta, per primer cop he comprès la importància de ser franc.